Si vas amb un vel a la cara, la gent no et coneixerà, ningú sabrà qui ets. En definitiva, seràs anònim, com els visionaris digitals. Si vols ser igual, sigues anònim, my friend. Per què ha dit això del vel en Bruce Lee? Doncs que el ple de Vilanova ha rebutjat la proposta del Partit Popular de prohibir l'ús del burca en espais públics de la ciutat. Què en pensa el Partit Popular sobre el burca? I la gent de la vila? Imagina't que tens nòvia, que estàs casat i que per un tema cultural doncs tu l'obligues a la dona a que porti un hijab o es tapi la cara quan surt al carrer amb un burca o amb el que sigui. Jo no el trobaria gaire normal, per més cultural que sigui. O sigui, culturalment també era normal l'esclavitud, perquè era normal, o sigui, fa segles era normal l'esclavitud. Per tot això hi havia un moviment per intentar prohibir-ho i al final es va tenir que prohibir perquè anava en contra de la dignitat de les persones. Que la gent porti burca jo crec que és una mica una qüestió de cultura, crec que cadascú pot anar com li sembli pel carrer o a casa seva. Yo estoy en contra del burka. Considero primero que las chicas o las mujeres tendrían que decidir por sí mismas si están conformes o no. O sea, entiendo que se dice que es por seguridad y así, ¿no? Por ver la cara de las personas y tal, però molestar, no? Jo malament que vagin tan tapades, no m'agrada. No se'ls veu la cara, no se'ls veu res, a més estan fora de casa seva y tienen que hacer lo que es fa aquí. Para mí me parece humillante por la mujer, porque soy europeano, pero puede ser que la cultura árabe es diferente, puede ser que para ellos es normal. Hi ha persones que creuen que és la seva cultura i per tant se la posen creient que estan fent-ho bé i hi haurà persones que l'obligaran i suposo que estan en contra, però clar, com no donen la seva opinió, suposo que són persones molt tancades. Pues jo crec que és més tret cultural i una mica perquè les obliguen. Els visitants de Visionaris Digitals han de saber que també hem volgut parlar amb el col·lectiu islàmic de Vilanova per saber la seva opinió, però no han volgut col·laborar. Així que, seguint el nostre estil, hem buscat un doble. Reprenent el fil, hem volgut aprofundir en els motius de la moció presentada pel Partit Popular. El poble la comparteix? Pot ser interpretada com una mesura racista? Contribuirà a solucionar el problema o fotrà més llenya al foc? Aquesta iniciativa surt d'un debat popular que comença a haver-hi per la falta d'integració d'algunes persones, sobretot envers la dona. I és un col·lectiu molt concret, un col·lectiu islamista, pensem que bastant radical, perquè a més humilla les dones fent-los portar el burka o el niqab fent-los tapar la cara. Racista no, yo creo que es... No, racista no. Yo conozco a niñas que van al instituto con mi hija, que llevan el pañuelo a salir de casa y al llegar a la esquina se lo quitan porque no lo quieren llevar. Ya me demuestran que están obligadas, que salen de casa obligadas. Hombre, yo creo que va a generar desconfianza, ¿no? Al millor en genera un altre. Tampoc saps ells els que ho porten què opinen, si se senten, no sé, que no poden anar com ells volen o no sé. Tampoc creus que sigui racista perquè aquí hi ha aquestes normes i si tu vas allà ells tenen les normes i les seguim. Una miqueta és això. Home, generar més conflicte segur. A mi la paraula prohibir no m'agrada molt, vull dir, jo crec en la llibertat de les persones, crec en l'educació i que s'hauria d'educar en la llibertat de cadascú i ensenyar això, que cada persona ha de ser lliure de decidir les coses ben pensades, el que vol fer i el que no vol fer, però sobretot educar bé a les persones. Però tot plegat feia olor de socarrim. El Partit Popular amb una proposta que va en contra una tradició musulmana? Impossible! Visionaris Digitals ha descobert les seves veritables intencions. Obligar el col·lectiu ninja a treure's la màscara o desaparèixer. Fins a quin punt els pot afectar aquesta moció? I al Carnaval no, I al Carnaval no, hi ha excepcions. Sí, no només el col·lectiu islàmic, evidentment. No sé com explicar-ho, això és un tema. ¿Al bosque? Que vayan con la cara tapada. ¿Y eso qué es? No, en aquest cas no crec que afecti als ninjas. Hombre, si nos ponemos ya a cortar una cosa, lógicamente también tendríamos que hacerlo con la otra, pero vaya, no he visto yo ninjas, Això ja és diferent i és un altre tema diferent, això ja és un tema. Això no n'he vist cap, o sigui que això ja no sé. No crec que sigui així. I, bueno, és que no, és molt il·lògic. No crec, és que, a veure, és algo que, vamos, no ho sé, la gent no va pel carrer amb la cara tapada, jo no ho he fet mai. Eso no sé, es verdad, es otro tema, no sé.
Sí, clar, si anem en aquesta línia, clar que es prohibirà. Sí, sí. Pues no, ¿no? Entiendo que no. Això és un tema ja, vull dir, els ninjas que van a la cara... Bueno, això normalment és per practicar les arts marcials, no? Normalment. Les intencions del Partit Popular havien deixat intranquil·la una part de la societat i alguns ciutadans anònims van voler escenificar el seu suport als ninjas vilanovins amb missatges entusiastes. Doncs, bueno, els diria que tranquils, que segurament això no us durà a terme. Els ninjas que afilessin millor les estrelles ninja, sempre. El Partit Popular, en canvi, s'hi va negar. N'hi ha d'altres problemes més importants, veurem, i dir el contrari seria una estupidesa, no? Encara és massa d'hora per fer valoracions sobre aquesta moció, però el que és indubtable és que el col·lectiu ninja ja ha rebut, i allà on més mal fa. Hòstia, tio, és que això impressiona, eh? Tingueu per segur que el dolor físic no supera el dolor psicològic que pateixen els ninjas de la capital del Garraf. Bé, en aquest cas ho deixarem en benefici del dubte. Eliminar una peça de roba mai havia fet tanta pupa. Doncs ja ho veieu, amics, les coses no són sempre el que semblen. Algun cop els botxins es disfressen de víctima. Aquests són els llestos, els que guanyen. Sigues víctima, my friend. Bueno, això normalment és per practicar les arts marcials, no? Normalment.